planeta. Aquí a les Illes ho han fet davant l'Ajuntament de Palma. 2022, Fridays for Future surt de tot el món protestant contra la crisi climàtica. Amb el lema "El capitalisme mata el planeta" hem de respondre i ja. Els manifestants han reclamat als governs una major democratització de l'energia i mesures urgents contra la crisi climàtica. Al seu manifest exposen que aquest estiu s'han viscut onades de calor sense precedents que han causat només a Espanya més de 2.000 morts. Aquest acte també ha comptat amb el suport del GOB i de Greenpeace. Quan xerram de democratitzar l'energia no és més que posar els cossos, les persones, la vida, els territoris i el planeta al centre i deixar aquest sistema energètic actual que està dominat per un oligopoli energètic que pren les decisions segons els beneficis econòmics que pugui obtenir. Primerament, reduir al màxim l'ús del cotxe, fent ús de transport públics, i per això què tenim que fer? Què tenen que fer els governants? Millorar la xarxa pública. Després tenim que desenvolupar més les renovables i decréixer el nostre consum energètic. Dani Capó, bon vespre. Ja som